Hola, molt bon dia, amics i amigues de Valenciana Televisió. Una nova crònica per a tots vosaltres del València Club de Futbol. El València Club de Futbol jugà ahir 1 d'octubre un partit molt interessant, un partit que podíem qualificar de 1 a 10 com de 6 i mig. 6 i mig seria la nota que jo li ficaria, en la que vàrem ficar 3 gols, el primer gol de Sasa, el segon gol de Parejo de penalti i el tercer gol de Rodrigo Moreno d'una cabota excepcional en la que res pogué fer el porter de l'Atlètic de Bilbao. L'Atlètic de Bilbao, per la seva part, va ficar el 2 a 1 en el marcador en una jugada excepcional d'Aduriz, que va ser aplaudit perquè guarda bons records per a l'afició del València. I finalment Raúl García fica el 2 a 3, que va inquietar al València i que provocà que al final del partit la gent xiulara perquè volia que el partit s'acabara. Això crec que no és d'una afició guanyadora. Xiular per a que un partit s'acabe, jo crec que és d'una afició conformista, una afició bronca, que no estima que el seu equip el que ha de fer és marcar més gols i ha de sempre anar avant, ha d'atacar per aconseguir una bona renda en el marcador, en compte de ser conformista i estar xiulant per a que el partit s'acabe. Això no m'agrada, vos ho dic ben cert. Per una altra banda, he de comentar que vaig veure banderes en el camp de futbol que no eren valencianes, banderes que no són la senyera valenciana, que tot valencià porta sempre en el seu cor i porta a l'estadi de Mestalla amb molt de gust i amb molt de goig sempre. Jo crec que eren banderes fruit d'una situació que estem vivint, però que no són les banderes del València Club de Futbol ni les banderes dels valencians. N'hi ha un grup de gent que està en un grup d'aficionats que la major part no són valencià parlants i que no estimen a València com haurien d'estimar-la, que se junten en un nom que se diu la Curva Nord, però que, a banda d'animar, que moltes voltes ho fan en gust i en goig, també tenen unes idees polítiques i unes maneres de pensar que no són les de tot bon valencià. Esperem que tots els valencians seguisquen portant senyeres valencianes al camp de futbol del Mestalla, que és la nostra bandera valenciana, la que tots volem i estimem. Per una altra banda, dir que Marcelino segueix fent un equip que se consolida, un equip que d'una manera o d'una altra està guanyant o empatant, però que no perd. I el que volem tots és que seguisca guanyant partits i que aquests davanters que se consagren, gràcies a Déu, i que van ficant gols, seguisquen ficant més gols. Jo m'atxuï un armosar a que el València guanyaria la Lliga i si quedem del segon al que siga, no ho sabem, pues hauré de pagar l'armosar, però si quedem campions de Lliga, me pagaran l'armosar. De totes maneres, pense que encara que quedarem segons o tercers o quarts i jugarem la Champions League, el València hauria donat la talla. De totes maneres, jo opte perquè el València guanyi la Lliga, que ja estarà bé després de més de, o farà, ja va a fer 10 anys que no aconseguim ningú campionat. Res més, espero que tots estigueu contents d'esta nova victòria del València. Espero que tots els aficionats seguisquen responent i anant a l'estadi del València Club de Futbol i esperar que el València seguisca en aquesta trajectòria de bon xoc i, això sí, hem de repassar una miqueta la defensa, que nos costa gols que, si la defensa estiguera més atenta, no entrarien en la nostra porteria. Amunt València!